El jutjat de primera instància número 25 de Barcelona ha admès a tràmit la demanda que va presentar l'empresa MCM contra el Barça per incompliment de contracte. Ara el club disposa de 20 dies hàbils per presentar al·legacions i si la demanda continua el seu curs, la primera vista es podria fixar per al primer trimestre del 2014. I aquesta tarda ha parlat l'entrenador del pròxim rival del Barça a la Copa del Rei, del Cartagena, que s'ha mostrat molt cansat de tantes preguntes sobre el Barça. Va a recaudar el club, no va a mi cuenta, va a la cuenta del club. Y que después tengo un partido en la Roda y me repito a los del otro día, es que del Barcelona voy a terminar ¡buf! El pròxim rival de l'equip blaugrana de la Lliga és el Granada i ja coneixem l'àrbitre que xiularà el maig. Serà el valencià de 36 anys, Mateu Laoz. Aquesta temporada ja ha arbitrat el partit entre el Màlaga i el Barça de la segona jornada de Lliga. També coneixem el rival de la selecció catalana del 30 de desembre. Serà l'equip africà Cap Verd, que ocupa el lloc 42 al rànquing de la FIFA. El partit es disputarà a les 7 de la tarda a l'estadi olímpic Lluís Companys de Montjuïc. I aquesta tarda també l'ex blaugrana Javier Saviola ha opinat sobre el debat futbolístic del Barça en una entrevista al Primer Toc de RAC1. El periodismo también puede hacer sus debates, pero bueno, yo creo que tanto el técnico como los jugadores están bien, no están ganando, como te dije, no se ve, quizás es muy difícil también estar tantos años jugando a un mismo nivel, ¿no? Y jugando como lo viene haciendo el Barça. Avui marxem amb un vídeo que mostra com convertir-se en Messi en només 30 segons.